El Tunchi. I era H, un jove molt pesat, que volent saber les coses desconegudes de la selva va anar al bosc de la saviesa, però equivocant-se del camí va arribar al bosc dels encanteris, on picant-lo una bestiola el va tornar invisible, ràpid i xiulador. Ell feliç cridava: "Fin, fin, gatxopín!" Des de llavors es va passar el temps, amoïnant a la gent amb el seu clam, però es va adonar que sortint el sol el veien. Una tarda, trobant a la seva amiga Pua, bufant-li a la cara i xiulant "Fin, fin, gatxopín!", la va fer saltar fins que va xocar amb una branca. A la selva, tots ja parlaven de l'ésser invisible, el que deien Tunche. Pua, molt empipada, va demanar a l'àguila del cap blanc que la pugés a l'arbre més alt. Des d'allà va mirar tot el dia. Cansada, es va dormir. Al despertar, va veure a Acho com passava veloç i s'amagava entre les plantes. Ara que sabia qui era el Tunche, buscant els grills, gripaus i granotes, el va ensenyar a cantar. Després, amb els veïns, van clavar troncs en tota la plaça. Quan va enfosquir, el pesat Acho va venir i, sense veure ningú, cridava "Fin, fin, gatxopín!". Però de sobte, els grills, gripaus i granotes li van respondre cantant. Després, sortint la gent amb torxes i movent-les, van avançar cap al centre, fent que Acho, per evitar-les, xoqués amb els troncs. Ell es va donar tants cops que es va passar al llit molts dies, i quan la gent el sentia, li llançava pintura vermella per veure'l i tothom el perseguia.